Molt breument faré una explicació de per què som aquí, per què és aquí, per què ha sortit publicat en el diari Ara aquest llibre, i de seguida entrarem en un col·loqui que miraré de moderar entre Jordi Casases, el president de l'Ateneu, i Ignasi Aragai, el subdirector del diari Ara. Fa ja bastant temps, fa potser 2 anys, el president de l'Ateneu, quan jo treballava en una altra empresa, en una empresa editorial, ara mateix soc l'editor d'aquesta petita editorial, ARPA Editors, fa 2 anys dic, ens va proposar la publicació d'alguns dels discursos inaugurals dels presidents de l'Ateneu. La llista històrica d'aquests discursos és meravellosa, només veure els noms dels que han estat presidents de l'Ateneu un queda meravellat, un entén que l'Ateneu ha estat el lloc on s'ha fet la cultura política, la cultura periodística i la cultura tout court de la ciutat i del país. Aquest projecte no el vam tirar endavant en l'empresa amb la que vam primer coincidir per fer-ho, però quan vam muntar l'editorial ARPA Editors jo tenia la idea de que era un projecte magnífic i tan senzill com venir a veure'l, i amb la humilitat d'una empresa petita, d'una editorial acabada de néixer, vam proposar de fer-ho. Vam proposar de fer-ho també en el diari Ara per poder reunir al voltant d'ARPA Editors, que és una editorial encara modesta, petita, 2 noms tan importants per la cultura d'aquest país com són l'Ateneu i Ara, i el diari Ara. Els 2 van estar d'acord en tirar-ho endavant i el resultat és un primer recull de 5 d'aquests discursos que són senzillament una meravella. Feia molt de temps que no llegia amb l'emoció que he llegit aquests 5 discursos i uns altres que en queden, que segurament publicarem l'any que ve, un altre recull de 5. Són una meravella tots ells. Potser cada un té les seves preferències. El de Pompeu Fabra és senzillament excepcional. El de Joan Maragall és emocionant. El de Valentí Almirall sorprenent. Un queda sorprès del molt que ha canviat el país i el poc que ha canviat el país. Segons sigui el matí o la tarda, un acaba marejat de saber si el país segueix igual o realment ha canviat molt. Bé, el que farem és el que faran els 2 presentadors, a qui els agraïm de debò que hagin acceptat el projecte i acceptin presentar-lo avui, jo aniré fent una sèrie de preguntes i vosaltres aneu contestant i us podeu anar comentant les coses o fer esmenes a qualsevol intervenció. La idea és que sigui una cosa dinàmica i interessant. Comencem per una pregunta que té directament a veure amb el discurs d'Àngel Guimerà. Va ser un escàndol. El senyor Guimerà va pronunciar un discurs en català i això va ser un escàndol. Per què va ser un escàndol? Quines repercussions va tenir això? És el primer que preguntaria qualsevol dels 2 intervinents. Com vulgueu. Ell sap més el detall i us podrà explicar coses molt concretes, però no, va ser un escàndol perquè, com bé sabeu, la societat catalana d'aleshores com la d'ara, però la d'aleshores encara més marcadament era una societat diglòssica clarament, no? El català era la llengua del carrer, la llengua popular, la llengua de la família, de la llar, i el castellà era la llengua de cultura. Tot i que havíem avançat, havíem fet la Renaixença i havíem recuperat molt, seguia mantenint-se aquest tall, diguem, respecte a l'oficialitat. S'havia vençut molt, i després tu, Jordi, ja explicaràs ben bé el detall, però s'havia vençut molt, s'havia trencat, diguem, la idea aquella de l'Antoni de Capmany que el català era una llengua morta per la República de les Lletres. Això s'havia tallat, s'havia fet, teníem els Jocs Florals, teníem un moviment en marxa, hi havia una renaixença, havia renascut, però així tot persistia aquesta diglòssia
i per tant tot el que era la vida oficial, la vida política, acadèmica, quedava, la llengua pròpia del país quedava exclosa, jo diria que en aquell moment encara naturalment exclosa, una naturalitat molt rara, però que era percebuda així per molta gent encara d'això, del món oficial, de l'acadèmia, de les lletres, no? I aleshores aquí doncs, Guimerà va fer un acte de reivindicació, de valentia, de força, i que va marcar clarament un abans i un després, no? Per això també és el discurs. Estem parlant de l'any 1895. No, i jo voldria afegir una cosa, que el català era la llengua dels que van protestar també, que parlaven normalment en català. I voldria dir una altra cosa. Que van protestar en l'acte, no vols dir? Els que protestaren en l'acte, perquè l'acte va originar... Vull dir una cosa primer, que l'Ateneu encara no era aquí, l'Ateneu encara era a la Rambla, en l'edifici annex al teatre principal, amb una sala que ja s'han vist algunes fotografies, aquella de la cúpula, etc., no? De l'actual societat aquesta dels billars, etc., no? Allà va originar un escàndol considerable i va haver socis que es van donar de baixa, i va haver membres de la Junta que es varen donar de baixa. La major part d'ells després varen tornar. Però volia dir, reafirmant el que diu l'Ignasi Ragai, que molts anys després, el president del govern espanyol, Adolfo Suárez, deia que física en català no es podia fer. I que, per tant, la mateixa idea de que l'alta cultura no es podia fer en català. Baixaven d'aquí i parlaven entre ells en català, evidentíssimament, perquè era el llenguatge amb el qual parlaven normalment. Però, des d'aquí dalt, per entendre'ns, des de la tribuna, no es podia. I voldria recordar que molt poc abans d'aquest discurs, ens explica Enric Prat de la Riba, que és un dels promotors que va propiciar que Guimerà fos el president de l'Ateneu, ens explica que el dia que realment va fer el salt en funció del catalanisme, en què va realment allò treure's totes les interferències, etc., va ser el dia que es va atrevir a escriure una carta al seu pare en català, perquè les cartes es feien, les cartes als pares es feien en castellà, perquè era un acte de respecte, al pare se li parlava de vostè, en aquell moment, i per tant era el moment en el qual es dirigien al pare per escrit, després oralment, evidentment en català, però per escrit en castellà. O sigui que, esclar, la primera institució aleshores del país, que era l'Ateneu Barcelonès, per composició dels socis i per trajectòria i per biblioteca, etc., que es fes el discurs en català va ser realment un escàndol, realment un escàndol. I després perquè també Guimerà acaba el discurs, que és un discurs molt historicista, per altra banda no és un discurs de res de l'altre món, per entendre'ns, sinó que una mica explica qui ha parlat en català, però acaba amb unes paraules de Dan, maleint en aquelles persones que alaben la llengua dels altres i en contra de la seva pròpia, ve a dir, ara no sé exactament les paraules. És una sentència impressionant del Dan. Vergonya eterna a aquells que, menyspreant el seu idioma, alaben el dels altres. Em sembla una afirmació que posa la pell de... És clar, dir això significava dir, escolti'm, si jo no faig això, algú hauria d'haver dit, allò que es diu, perquè ja era hora, etc. Vull dir, em sembla en aquest sentit que l'important, a part de tota l'argumentació, l'important realment del discurs és que hagués existit. Això és el que és important. Som a Barcelona, a una època, ara l'editorial publicarà un llibre de la Patrícia que es titula Amàlia i els esprits, de l'espiritista Amàlia Domingo Soler, una gran espiritista que ronda aquesta època també,
I un se n'adona allà que està sorgint l'obrerisme, el catalanisme, l'espiritisme, la ciència com a eina de treball. Hi ha aquí alguna persona que no sap el que és l'Ateneu perquè acaba d'arribar a Catalunya, a Barcelona. Jo us voldria preguntar, ens podeu explicar breument què és l'Ateneu en aquella època? Què és l'Ateneu barcelonès? Fins a quin punt podeu explicar la importància que tenia com a referent cultural, periodístic, polític en una ciutat de 1895 o de Tombant de Cinc? El Jordi ho explicarà segur i perfectament, molt millor que jo. No, respecte a la pregunta anterior encara, clar, la gent perquè s'adreçava en castellà i perquè tot l'ensenyament reglat des de la base fins a la universitat tot era en castellà, o sigui, havíem fet la Renaixença, però l'ensenyament seguia sent en castellà, per tant la gent estava formada per escriure en castellà, només a força de voluntat i d'agafar consciència podies escriure en català o et llançaves a escriure en català, però el llenguatge normal escrit era, ho dic per això, de les cartes que deies al pare, que realment és sorprenent, no? Que quan te deies al pare per escrit en castellà, després en alguns altres moments es va seguir fent per censura, no? Etc. No? Però en aquell moment encara no existia ensenyament en català. És després, no, quan l'associació d'ensenyança, com es diu, l'associació del protector d'ensenyança de la llengua catalana, comença a haver-hi moviments i fins la Mancomunitat, el primer projecte de cultura a l'Ajuntament de Barcelona, les primeres escoles, tot això és ja, comencem al segle XX, però a finals del XIX i tot el XIX, clar, això era el normal, per tant, era, diguem, havies de lluitar contra la teva pròpia formació, no?, per fer el salt, no? L'Ateneu, home, l'Ateneu és una institució, bueno, tu Jordi. Sí, bueno, l'Ateneu era, i ara és impossible, diguéssim, de fer la traslació en una societat oberta com aquesta i en una societat tan heterogènia i amb una vida tan plural, etc., és impossible, podríem dir, de fer la traslació. Però en aquell moment l'Ateneu és de les institucions ciutadanes la primera. Després hi ha les professionals, hi ha els col·legis, hi ha l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, hi ha els grups patronals com el Foment, etc. No? Però com a entitat ciutadana és la primera. I és la primera, 1895, que estem parlant, en la frontera, perquè inicialment l'Ateneu és la reunió de la gran burgesia, dels Manuel Girones i companyies, de la gran burgesia, dels grans professionals, com per exemple el gran advocat i ministre Manuel Duran i Bas, i després dels intel·lectuals. És la reunió d'aquests grans grups i després d'un grup de la classe mitjana que va creixent a la ciutat. Per tant, és una entitat tridimensional, però pròpia d'una ciutat que s'està modernitzant, i en aquell moment la modernització és això que deies tu, de la classe obrera i tal, però també és la classe mitjana, el creixement de la classe mitjana. I això és, en definitiva, l'Ateneu. Aleshores, aquest Ateneu, al ser com una espècie de club europeu d'interessos, des del primer moment va generar una biblioteca. I aquesta biblioteca era una biblioteca feta dels interessos de tota la gent que era soci. I com que hi havia la gran burgesia i els grans professionals, les principals col·leccions jurídiques, els principals atles alemanys, els principals tractats d'economia, o sigui, tot allò que era realment la cultura punta europea, que és el que interessava a la gent per les seves respectives feines i interessos. Aleshores, és clar, aquesta biblioteca era la Biblioteca de Barcelona i era una biblioteca en la que venien els universitaris amb una certa inquietud, que no eren tots, però amb una certa inquietud, perquè era aquí on es podia estudiar, en la biblioteca, vull dir en la biblioteca de l'Ateneu barcelonès. I així ho diuen les memòries de molta gent, que diuen la universitat era una birria, i la universitat tenia una biblioteca
que estava feta fonamentalment de la biblioteca dels convents desamortitzats. Per tant, una biblioteca absolutament que no tenia res a veure amb la punta de la cultura i de les diferents disciplines. I aquí sí. De fet, des d'aquest punt de vista, l'Ateneu és, com tantes vegades ha passat en aquest país, una institució que supleix, que supleix el que no fa l'Estat, diguem. L'ensenyament acadèmic tenia tota la universitat del segle XIX és terrible, diguem, és un ensenyament que hi sobresurten molt poques figures, molt desconnectat de la cultura catalana i de la cultura catalana i de la cultura europea, o sigui, molt desconnectat, molt aïllat, molt ultramuntà, molt tancat en el passat i molt mirant enrere i no mirant gens endavant, i per tant van sorgint institucions, l'Ateneu és una d'elles, que d'alguna manera van suplint, i van creant infraestructura cultural, que això és la biblioteca, que també és hemeroteca, que és molt important, no és, per dir-ho en termes d'avui, accés gratis a internet, allò tot el dia, allà trobaves totes les referències de fora, era una biblioteca molt internacionalitzada, amb moltes revistes i diaris de fora, i per tant aquí es va creant, que a més és el moment en què comencen a sorgir els diaris, aquí es va creant també les redaccions dels diaris, no acaben sent aquí, això també és prou paral·leles, que es reuneixen aquí, les penyes, les tertúlies, tot això va i crea un caldo de cultiu, i a més aquesta aproximació a la cultura i la llengua catalanes, que és el que d'alguna manera... I l'altra qüestió és que estem en el 1895 en una frontera, i aquesta frontera és la sal que fan algunes institucions barcelonines joves, catalanistes, que estan encara a la carrera o acabats de sortir de la carrera, molts d'ells de dret, i que tenen ganes de fer política. I la manera que tindran de fer política en una Espanya de la Restauració, amb un caciquisme desaforat i amb una corrupció electoral absoluta, etc., com que no poden accedir en aquests llocs, el que fan és intentar posar a la presidència i a les juntes d'algunes institucions molt representatives a gent catalanista, a figurons, podríem dir, a figures catalanistes destacades, perquè no els hi diguin que són 4 joves radicals, etc., i posen a Guimerà, i després hi posen el propi Valentí Almirall, que està en una fase de la seva vida una mica ja darrera, diguéssim, entrant a una darrera fase. Valentí Almirall era una persona sorda d'oïda, i molt amargat, podríem dir, en aquesta fase última, i molt en contra de tot, i en canvi el van posar per què? Perquè era el gran referent, Valentí Almirall. Entre finals del segle XIX i el tercer dels discursos, que és el de Pompeu Fabra, passen 25 anys, però quan un llegeix el de Pompeu Fabra se n'adona que alguna cosa ha canviat, perquè el català és diferent, mai millor dit, tot és diferent. Aleshores, entre aquests, és a dir, entre la Restauració i Primo de Rivera, per entendre'ns, a Catalunya pren cos la independència cultural, per dir-ho d'alguna manera. Sí, jo crec que això és encertat, i de fet no ho diu el Joaquim Palau, diguem, que ho està dient, però no ho diu ell, sinó que això ho diu un estudiós com el Vicente Cachoviu, que és mort i que és un estudiós que va estudiar el nacionalisme català, la cultura espanyola, està mort el Cachoviu. Sí, però és ell, almenys jo li vaig llegir ell per primer cop, que és el que diu que Catalunya s'independentitza culturalment en aquest tombant de segle, i ja sabem que després per fer una independència primer ha d'haver un gruix d'idees i de cultura, i després a vegades tampoc arriba la independència, però en tot cas en aquell moment... Jo ho deia en el sentit no tant cultural ara, sinó en el sentit que realment un se n'adona que amb aquests 20-25 anys la societat catalana evoluciona moltíssim, potser totes les societats evolucionen molt, però la catalana segur, i realment ja sents parlar amb uns raonaments i uns arguments i un català
amb molta personalitat pròpia. Clarament estem en un país que ha assumit la seva personalitat cultural en català. Sí, i això s'ha fet gràcies a institucions com l'Ateneu, i gràcies a la Mancomunitat, evidentment, gràcies a tota l'efervescència, gràcies al seguit de moviments que es van encadenant, que és la Renaixença, el modernisme, noucentisme, tot això és un continu que segueix l'evolució generacional, l'evolució de les idees a Europa, al món, i que aquí les anem llegint a la nostra manera i anem creuant-hi a la recuperació cultural pròpia, l'evolució lingüística i cultural. Jo crec que aquests discursos ens ensenyen també una mica això, aquesta és una pinzellada, evidentment són 5 discursos, però ens ensenyen aquest procés lent però persistent, de que va evolucionant això en aquest sentit, en el sentit d'una major solidesa, clarament, i com deia abans també en el periodisme, vull dir, es va creant un periodisme amb molta, que amb la República ens esclata d'alguna manera, moltes figures. Sí, a més jo voldria afegir-hi una cosa aquí, perquè aquí es creuen dues coses, i l'Ateneu hi està al mig, perquè hi està la seva gent important al mig d'això, i és, per un cantó, amb aquest canvi que dius, aquest gran canvi, per un cantó hi ha un abans i després de la Primera Guerra Mundial, i això és indiscutible aquí i a tota Europa, sobretot en els llocs on hi ha dinamisme social, abans i després de la Primera Guerra Mundial, podríem dir que no té res a veure. Això per un cantó. Per l'altre hi ha una generació amb una voluntat bestial, podríem dir, de transformar el país. Són els noucentistes. Són els noucentistes del grup de Prat de la Riba, però és que hi ha tots aquests que estan aquí, bueno, hi ha els que moren, evidentment ja no, però inicialment hi ha l'entusiasme fins i tot del Maragall, que ens l'hem saltat però que fa una peça molt bonica literàriament, però hem d'entendre una cosa, que el Maragall que reivindica definitivament la llengua, que en la confluència de l'acadèmia i el poble és el primer intel·lectual indiscutible de la societat catalana, considerat per tothom com el primer intel·lectual. Però aquest Maragall, que aquí fa aquesta peça literària, un discurs que m'hagués agradat realment sentir-lo, perquè és una veritable peça, no tenim l'arxiu de la paraula que té ara l'Ateneu, doncs en aquest cas no podia existir, evidentment, per raons òbvies, però el propi Maragall té articles polítics entre 1902 i 1910-11, abans just de morir, jo diria, d'una rabiosíssima actualitat, ara, d'una actualitat, d'una finor d'anàlisi política extraordinària. A mi a vegades em sorprèn, però bé, hi ha tota aquesta gent que vol fer un país i a mi em sembla que a vegades, desgraciadament, a Catalunya el que funciona és la voluntat de fer, perquè les circumstàncies són dolentíssimes, i les circumstàncies del discurs. Però per què et dius que et sap greu això? Doncs la voluntat de ser... perquè hi ha vegades que una cosa una miqueta més còmoda també agradaria, diguéssim, que no tot sigui aquesta mena de voluntat de lluita per fer la industrialització sense carbó, sense mercat espanyol. Però què és la vida si no la voluntat de lluita espanyola? Bueno, però n'hi ha altres que sembla que els hi ha anat tot una miqueta més de cara, és com ser de casa bona, que caus dret sempre i que dius, home, algun dia m'agradaria caure també dret, i no haver de sempre estar lluitant, i per tant aquí tenim uns discursos que tu dius donen una altra sensació. Ha passat la Mancomunitat, Tu saps que, perdona que t'interrompi, tu saps que en la llei de l'evolució els animals que sobreviuen no són els més ben alimentats, són els que estan alimentats justet. S'han d'espavilar, no? Tots els senyors que viuen i senyores que viuen molt diuen dormir bé i menjar poc. Perdona que t'interrompi. No, és que jo el que volia dir és que
hi ha un miracle, és que Catalunya és la pera, perquè he parlat de la voluntat i la dificultat, però també hem de parlar del miracle, perquè hi ha el discurs de Pompeu Fabra, i el discurs que em deies ara tu, que ja sona diferent, però pensem tothom pensa en Pompeu Fabra, no? I em sembla molt bé perquè és l'artífex, el que fa la llengua, el que normalitza, el que fa la llengua moderna, no? Molt bé. Si no hagués sigut ell, hagués sigut un altre, el que sigui, no? I què? Que faci aquest senyor la llengua moderna, perquè es podia després anar a casa seva i s'ha acabat, no? Perquè la cultura majoritària era en castellà, el món era en castellà, el poder polític era en castellà, i Catalunya no tenia poder polític propi. Com una llengua es fa normal, acadèmica, literària, etc., sense tenir un estat al darrere? No ha passat enlloc, és un miracle, és un altre miracle, i aleshores aquí hi ha Pompeu Fabra, però després hi ha la lluita per la normalització i l'extensió del català, i aquesta lluita dura, i encara dura ara, diguéssim, encara dura ara que ens barallem per una gramàtica de l'institut, perquè dura ara. Si hi hagués una acadèmia nacional amb un estat al darrere, doncs l'acadèmia diu blanc i és blanc, i aleshores qui vulgui dir negre, doncs que digui negre i que digui el que vulgui, perquè hi ha un estat al darrere, i en aquí no hi havia estat. I el que diu Pompeu Fabra en aquest discurs és que ja s'ha assentat, etc., no? Que la llengua és aquesta i que s'ha de fer i tal, no? I ho diu sota una dictadura. És el que anava a dir. I ho diu sota una dictadura que ja té la cosa nassos, no? Que s'hagi de dir sota una dictadura. Sí, però en canvi la premsa de l'època, l'època és un concepte molt ambigu perquè són molts anys de diferència, però la premsa n'hi havia en català. Hi havia, diguem, la cultura, la llengua i l'acció política en català existia. En aquell moment sí. Eines de poder. Sí, però vaja, era molt minoritària encara, vull dir, no ens enganyem. Neix a finals del 19 i la premsa... Hi ha un esclat ja en la República, ja més endavant, en aquells anys ja comença a haver-hi alguna cosa, però és molt lent el procés, és lent, i els grans diaris de l'època, que són l'Iluvio, La Vanguardia, aquests segueixen sent i la publicitat. I la publicitat primer, però sí, la publicitat primer en castellà, després es catalanitza, però els grans diaris comercials, diguem, que feien publicitat i feien diners i que venien molt, que no eren els diaris tan polítics i tan de partit, diguem, que en aquell moment n'hi havia, doncs aquests eren en castellà, vull dir que tampoc... Passa que la premsa que ha passat a la història, perquè era la que s'arriscava més, no només des del punt de vista polític, sinó des del punt de vista dels gèneres, de la modernitat, d'introduir la imatge i tal, era la premsa en català, i són els periodistes que han passat a la història, no? I revistes de molta revistes, com Mirador, com etc, vull dir, moltes, Tot això era minoritari, era minoritari, i era per aquest públic que s'havia anat creant, que és el públic de l'Ateneu d'aleshores, no? Que eren professionals, classe mitjana, i per tant, i és aquest públic que es va creant una societat de masses, no? Que és això, que és els mitjans, que és la... El que és un fet és que catalanitat, llengua catalana, cultura catalana, travessa qualsevol circumstància històrica i ideològica del segle XX. S'ha mantingut. Això no pot ser un miracle, és a dir, l'expressió miracle, no, perquè miracles no n'hi ha. Ah, no? Hi ha d'haver una explicació. Jo penso que sí. Hi ha d'haver una explicació. Si hi ha miracles, el que passa que tu li pots donar divinitats o el que vulguis, que em sembla bé, però el fet del miracle és evident. Com tu et penses que pots estar aquí assegut tranquil·lament, però és que no cal que creguis. Jo no parlo del miracle en el sentit cristià de la paraula, sinó en el sentit civil, si tu vols, o cívic, o científic. Hi ha coses que no s'expliquen. Hi ha coses que no s'acaben d'explicar, no pots explicar-ho tot. Els il·lustrats deien que el que no es pot explicar és perquè o està mal formulat o ja s'explicarà més al futur. Val? Posem-nos-hi que sí, diguéssim, no? Però ara tu digue'm com és possible que existeixi un país
en el que ara estiguem aquí publicant aquest llibre, parlant en català, amb una enciclopèdia catalana, amb el diari Ara, ves sumant, diguéssim, no? Ves sumant-hi coses, i haver tingut dues dictadures, pràcticament del segle XX, mig segle, són dictadures, amb dictadures anticatalanes específicament o especialment anticatalanes, amb un intent de genocidi cultural important, sense un estat propi, siguent quatre gats, perquè som quatre gats, no som un país allò important i dens, etc., amb una indústria que va fent i que va intentant superar la competència dels països del voltant, amb unes polítiques econòmiques de l'estat de referència que no són favorables, diguéssim, o promotores. Mira l'eix mediterrani, des del punt de vista d'un governant espanyol que hauria d'intentar augmentar la riquesa de l'estat espanyol, hauria d'haver fet aquest eix mediterrani molt abans que es fes el túnel aquest brutal de Sant Gotardo, que serà la ruïna de Catalunya, aquest túnel, i ens l'hem fumat tranquil·lament sense adonar-nos-en de que tot el que ve pel canal de Suez i ha d'anar cap a Rotterdam i Amsterdam i Frankfurt passarà per aquest túnel i no vindrà per Barcelona, que és on havia de venir d'una manera natural. I aquí nosaltres estem tan campantes, però això és l'estat espanyol, en contra dels interessos d'aquest país, i encara funciona. Si això no dius tu que és un miracle... Bueno, no entraré, vull dir, entraria, però no, prefereixo no entraria. Defensa-ho. No, però això em recorda un altre aspecte, i això ja llegint qualsevol d'aquestes conferències, que realment estan escrites amb voluntat d'escriptura, és a dir, un se n'adona que les conferències de l'època eren més que el que avui en diríem una conferència. Els conferenciants tenen unes quantes notes, improvisen... No, a l'època s'escrivia molt bé, eren realment grans peces d'oratòria i per tant d'escriptura. El que un se n'adona en el conjunt de les 5 és que hi ha un to cívic que el lliga amb el fet que a Catalunya, per exemple, l'associacionisme és molt important. Aquí potser no hi havia estructures d'estat, potser no n'hi havia, però en canvi la societat catalana s'ha associat sempre, i això ha donat un tarannà, no vull semblar enamorat de la catalanitat perquè ens acusen a vegades de mirar-nos el malit, no? Però sí que és veritat que l'associacionisme, i això es veu molt també en el tarannà dels 5 discursos, hi ha un esperit democràtic, hi ha un esperit de compartir les decisions dels problemes, de l'expressió comuna dels problemes, dels debats, etc., que a mi em sona com molt actual, molt familiar, de casa meva. O familiar, no? Molt familiar. No, jo diria que és una mica, i aquí potser entronquem amb una concepció de què és el país, l'identitat dels catalans, no? Que és el llibre del Fontana, no? Del Josep Fontana, que és una mica allò que hem estat sempre, no? I sempre hem estat un poble, doncs, en això, doncs, que amb una societat civil molt forta, no? Des dels gremis medievals fins al Consell de Cent, fins a això, un rei pactista, però pactista amb això, amb els nobles, amb les ciutats, amb els burgesos, i això, diguem, conforma una manera de fer que per fer-ho ràpid, no? Ens porta, doncs, a una societat, diguem, més protodemocràtica en el seu moment i més democràtica actualment, però democràtica en el sentit de debò, no? Quan ens inventem això del dret a decidir, els invents no surten perquè sí, no? Miracles sí, però justets, vull dir que les coses venen perquè hi ha un caldo de cultiu, hi ha un xup-xup, i aquesta societat, és a dir, fins i tot, no sé, l'Ateneu barcelonès, no? Totes aquestes institucions decimonòniques que neixen en un segle molt complicat, molt voluntarista des del punt de vista això de la Renaixença. Escolta, aquí hi ha com això, una industrialització, una burgesia, uns ateneus populars, un moviment obrer, tot això va creant un caldo de cultiu, tothom vol dir la seva en aquesta societat, és una societat molt moderna en aquest sentit, molt complexa,
o molt complexa de sempre, perquè ja et dic que això ve de sempre, després de cada patacada de seguida torna a renéixer, de seguida hi ha opinions, hi ha gent, el Fontana diu, home, la llengua és una entitat moderna, diguem, però les constitucions, les lleis, la capacitat, per tant la capacitat de poder parlar tu com a ciutadà, això és anterior, i això era molt més important que la llengua, quan la llengua no era un problema, diguem, no? I era la identitat també dels catalans, no? Per tant, sí, aquests discursos jo crec que d'alguna manera, alguns més que els altres, també reflecteixen el do això de la parla, de raonar, de dir, no? De dir públicament, de representar una manera de fer, no? El Pompeu, no? Doncs explica la llengua, és molt tècnicament i tal, però està reivindicant que nosaltres estem inventant una llengua que és la nostra llengua per raonar, per parlar, l'elogi de paraula del Maragall, no, sí, jo crec que és una mica que va per aquí, diguem, això és una cosa de llarga, és el soto, no? Hi ha una altra cosa, i és que aquests senyors eren intel·lectuals com una casa de pagès i en un món cultural en el que la cultura era molt important. Ara estem en un període en el que molt sovint hi ha una, a vegades, pose de vulgarització cultural, no? De dir les coses, bueno, és igual, no? I no cal ara extendre'ns més en aquest aspecte. Per tant, quan en l'Ateneu es feia un discurs, era una cosa molt important, i era una cosa en el qual hi assistia en el segle XIX. Has de pensar que en els discursos presidencials anteriors, els del segle XIX, quan hi havia la festa de la inauguració de curs, hi anaven les autoritats civils i militars i polítiques de la ciutat, que assistien a la conferència, perquè era un acte d'una brillantor, diguéssim, molt remarcable. Ara ens semblaria una cosa impossible de pair, diguéssim, una cosa d'aquestes. Preferim que vingui algú que sigui televisiu, i aleshores hi ha molta gent en l'acte, i encara que digui borrades, això és igual, diguéssim, però si és una persona televisiva, aleshores ja és el màxim. Això és una cosa. L'altra qüestió que has plantejat, que és molt important, és el tema de la democràcia, de la cultura democràtica, i això és una qüestió molt important. Com es fa la democràcia? La gran pregunta és aquesta: com es fa la democràcia? Perquè s'acaba el Franco i entre tots, qui sigui, vota una Constitució, aleshores ja som un país democràtic. I podem fer el que sigui, però ja som un país democràtic. El que no som és una societat democràtica. I aquesta és la gran qüestió. I aquesta és la qüestió que en les societats modernes es fa. I les societats modernes construeixen la democràcia en paral·lel, o a vegades fins i tot abans, de que formalment esdevinguin democràtiques. Perquè si no hi ha habitants demòcrates o democràtics, no hi pot haver societat democràtica, encara que fem una autopista, una via de l'AVE i un Corte Inglés. És absolutament igual, perquè amb això no es fa una societat democràtica. I el que es fa és precisament amb aquest associacionisme de base. I el món dels ateneus per això és tan important, i per això és un element diferencial entre la realitat catalana i la del conjunt de l'estat espanyol, o d'altres bandes de l'estat espanyol, en el que no hi ha cultura democràtica, no hi ha ciutadania democràtica, i hi ha sí votants i una Constitució que funciona. I aquesta és la característica dels ateneus. Això és el que es fa a l'Ateneu, perquè l'Ateneu és un lloc on s'han de confrontar idees. I quan s'han de confrontar idees vol dir que un no s'ha de matar, sinó que s'han de confrontar idees. I un té una idea determinada i l'exposa. I no convencerà en els altres si no l'exposa bé, si no l'exposa argumentadament. Això per un cantó. I després l'Ateneu és un lloc
a on s'ha de votar, i periòdicament s'ha de votar una junta, etc. I per tant s'ha d'exercir la pràctica. Una altra cosa molt diferent és anar a les urnes i votar un president del govern o el que sigui, no? Perquè la major part de gent no anava a votar perquè considerava que era una camama això de les votacions, però sí que constituïa una societat en procés de democratització. I aquesta gent s'havia d'adreçar en aquests ciutadans. I per tant no podia arribar i explicar el que volgués, sinó que havia de tenir una solidesa, perquè si no, no era votat i perquè si no, no era escoltat. Per tant, aquí hi ha un procés, és un procés llarguíssim, que comença en el segle XIX, com deia l'Aragai, i que va augmentant i que després hi ha sotracs importantíssims i guerres civils i dictadures que tiren per terra, diguéssim, les possibilitats. Però, en canvi, per sota, perviu aquesta cultura democràtica, aquesta tendència a l'associacionisme, encara que sigui per fer un esbart d'ensaire o per fer uns pastorets, el que sigui. No? Però, dintre d'això, perviu aquest fet, i això és l'important. Això em fa venir al cap una pregunta una mica naïf, però si Joan Maragall veiés on som avui, creus que li vindria un atac de melancolia? O si Joan Maragall el tinguéssim aquí avui, creus que avui estem parlant de dret a decidir, estem parlant de defensa de l'escola en català, bueno, defensa, sí, el debat de l'escola en català, les qüestions polítiques de centralisme espanyol em sembla un fet objectiu. Joaquim, aquí et veig. Fins i tot per mi. Aquí et veig ara la meva pregunta una mica religiós, Està sacralitzat. La meva pregunta és, a pesar de que sembli que estem en un bucle, a mi em sembla evident que s'han millorat en molts aspectes d'una manera radical. D'acord? Molts problemes segueixen sent els mateixos, però formulats i amb una substància i amb una musculatura molt diferents. D'acord? Doncs la meva pregunta és, comparem una mica, encara que sigui només per desenvolupar un argument, és a dir, entre les problemàtiques que tenim avui i les que tenien aleshores, i veus realment una altra manera més moderna de lo mateix, o realment hi ha un canvi substantiu? La veritat és que sovint tens la temptació, no? Si has mirat una mica la història i has llegit gent com el Casasses i així, doncs de que, ostres, realment estem en una mena de ritornello, no? Que no ens en sortim del tot en el tema, bàsicament, cultural i polític, no? De Catalunya, però, clar, la societat ha canviat molt. Fins i tot, i dins d'aquest ritornello les coses són diferents, perquè la diglòssia d'ara no és la diglòssia d'aquell moment, és més complexa, és una altra cosa, no? Tenim la lluita per la presència de la llengua als mitjans de comunicació, a l'escola, però molt més clar, l'escola ara és en català, rep una ofensiva permanent i constant des de l'Estat, però l'escola funciona des de fa dècades amb el català com a llengua vehicular, i això, clar, això ni ho somiaven, no, en aquella època, vull dir, era una cosa impossible de pensar, no? Per tant, el que passa que, clar, portem molts anys, o sigui, ja ho sabeu, no? El catalanisme ha intentat reformar Espanya històricament, molts anys, des de que neix fins fa poc, i per tant ara estem en un... Bueno, hi ha hagut un canvi, no? Hi ha hagut un canvi de perspectiva i per mi el més... Diguem això, i això ja veurem com va i com funcionarà i està sent molt complicat, ja ho sabem, no? Per mi el més rellevant és el que ha dit el Jordi, no? El tema cultural, no? Si us fixeu, aquest llibre es titula, i el títol és, Joaquim, està superencertat, En defensa de la cultura, perquè la política és molt complicada i ja veurem com va funcionant la cosa, no? Però si perdem aquestes bases, aquesta reivindicació d'això, d'una alta cultura, d'una intel·lectualitat, d'una recerca, d'una universitat potent que reivindiqui, que surti a la tribuna
d'una cultura que penetri a tot l'associacionisme, però que penetri de debò, que hi hagi moltes presentacions com aquestes, molts debats. Si perdem això, jo no vull ser tan pessimista com el Jordi, que ho veu, diguem, una mica més, no? Pel que m'ha semblat, però vull dir que crec que també no estem tan en un mal moment, tot i que a vegades les visibilitzacions no són les que voldríem, no? Però que sí que es fan moltes coses, però vull dir que voldria que no ens oblidéssim d'això, no? Per això aquest llibre també és molt important, no? Perquè al final imaginem que tot el procés va endavant, però si perdem tot això, no? Vull dir, ostres, és molt important. Si fem un pas enrere, el catalanisme vull dir que això és la raó de ser, és això. Ha renunciat al voler reformar Espanya. Catalanisme. Jo crec que sí, perquè no ens deixen. Quasi tot. Abandonem l'intent. El tronc central, sí. Després de 110 anys, diem, s'ha acabat. Si això és així, és un canvi que creieu que tindrà, que anirà a més, que es mantindrà per les properes generacions, que hi ha... pot ser... Jo crec que això es mantindrà, és que és molt difícil. Això per mi és un gran avenç, i això, vull dir, perquè ens estàvem estavellant molt sempre, però és igual que com quan vam deixar de mirar culturalment Espanya, que és el que dèiem de la independència cultural del tombant del segle XIX. De cop la gent va començar a viatjar molt a França, a Alemanya, a Anglaterra, a Roma, i van seguir anant a Madrid, hi havia contactes, i el Maragall amb l'Unamuno no parlaven, intentaven entendre's i no s'entenien, però ja no miràvem només allà. A Madrid hi seguirem mirant, és una capital, és una cultura fantàstica, però ja el teu món és el món, ja no tens aquest lligam, aquesta mena de cordó umbilical que no es pot tallar. Ara s'ha tallat, es va tallar en aquell moment culturalment i ara s'ha tallat políticament, almenys en els caps de molta gent, d'una part molt important del catalanisme i de la gent que vol empènyer aquest país, no? Tu creus que hi ha una ruptura històrica? No, sí, bueno, sembla bastant obvi, almenys, a veure, jo sóc historiador, bueno, i tu també. No, jo soc periodista, soc lector d'història. D'historiadors com d'entrenador del Barça, ho és quasi bé tothom. La història, quan t'ho prens seriosament, te n'adones que té dos ritmes. Té una espècie com de trencaments, però té unes continuïtats que van per sota, i aleshores fan que les coses canviïn no tan espectacularment com a vegades ens sembla que canvien. Jo volia dir que Maragall, tu que deies Maragall, si ara vas començar per aquí, Maragall mort el 1911, per tant mort en un panorama en el que encara no ha passat res, diguéssim, del que després realment passarà en el segle XX, entre ells la primera, el 14, la Primera Guerra Mundial, diguéssim. Ara Maragall té un component no només literari, sinó intel·lectual i per tant polític, molt important. I és una persona que per un cantó s'il·lusiona amb les coses i amb les possibilitats, i per tant ara es podria il·lusionar, i això és fer ciència-ficció, perquè no sabem el que passaria, perquè era una persona molt comodona, el Maragall, perquè era de bona família i li agradava estar en els seus llocs, però també era molt compromès, i per tant Maragall es mirava la realitat, s'il·lusionava amb la realitat, però volia, en aquest sentit, que la il·lusió per la realitat no li fes perdre de vista la realitat. I aleshores estava sempre en aquest doble joc. I jo penso que va afinar molt, que va realment afinar molt. I estem a 1911, quan mort, diguéssim. Aleshores, en aquest moment, què faria el Maragall? No ho sé, però si es projectés tal com sembla la imatge que donava, seria una persona que per un cantó s'il·lusionaria amb la realitat del que està passant i per l'altre diria ull, perquè per sota passen moltes coses. I nosaltres ara estem pensant en què
hi ha vegades, des del meu modestíssim punt de vista, que hi ha molta gent que té la sensació de que haguem inventat el món a partir de 2010. I a 2010 inventem el món i, evidentment, de 2010 cap aquí hi ha un canvi importantíssim. Però, a veure, el 10 de juliol del 2010, un tant per cent elevadíssim de la població catalana es despertarà el 2011 independentista. El dia abans no ho era i es despertarà independentista. A veure, això és una eufòria col·lectiva, és una suggestió, hi ha una política que funciona, però hem d'entendre que per sota la realitat és la realitat i, per tant, ara ho deia l'Aragai, hem de reforçar el món cultural, hem de fer muscle, diguéssim, hem d'enfortir el que és, perquè no podem pensar que tota la societat s'ha fet independentista i que ara tot anirà bé, diguéssim, quan passi el que passi, no? Una altra cosa és que hem de posar el coll i la il·lusió, qui el vulgui posar, plenament, però com feia molta d'aquella gent, sense somiar amb d'allò. A veure, molts d'ells posen el coll per la Segona República. Molts d'ells posen el coll per què? Doncs perquè hi ha una eufòria, el 14 d'abril, el 31, el 32, hi ha una veritable eufòria. I aquesta eufòria hi ha molta gent que la segueix alimentant, però que va a fer escola cada dia, va a fer el que sigui, va a fer cultura, va a fer un periodisme seriós, perquè si no hi ha això, aquesta eufòria és una eufòria, però que hi ha un moment que es pot desinflar, que hi ha un moment, o sigui que aquests discursos ens estan dient, en definitiva, és ull, perquè el país és el país, i el país pot passar per una etapa en què la sensació d'independentisme sembla que està, però no pots només jugar aquesta carta, has d'enfortir el món cultural d'una manera total i clara, perquè si no, a veure, no és que no farem res, en definitiva no farem absolutament res. Anem acabant. Una última observació, una consulta que us faig. Com es pot... Jo diria que la gent jove li ha perdut el respecte a la història, diria, a la història, als gegants, o diguem que no té el pedigrí que tenia abans la història amb les noves generacions. Almenys a casa nostra, ara estic parlant de casa nostra. A tot arreu. A tot arreu no ho sé, però a casa nostra diria que sí. Què s'ha fet malament? Què es pot fer aquí? Com s'ha arribat aquí? Aquesta cada vegada vas posant una pregunta una mica més complicada. Vas pujant el llistó, cada cop. I difícil de dir. A veure, és veritat que, diguem, des d'un punt de vista de la creació de discurs, hem passat una època en què el discurs més d'historiador, fet des de la història, ha perdut pes, i ha guanyat el discurs més fet des de l'economia, i diguem, els grans gurús que parlen les darreres dècades són més des de l'economia, la politologia, que és una cosa més presentista, Però també és història, l'economia. Sí, però no... un llibre d'història econòmica. Sí, però és una altra... Sí, però no... Jo diria que és una altra aproximació. Tot és història, clar, des d'aquest punt de vista, tot, però hi ha un cert més presentisme intel·lectual, i fa com mandra, i a més tothom, aquesta sensació de la innovació, tothom sempre vol estar descobrint alguna cosa, està fent l'última novetat, i a vegades la novetat és mirar enrere i recuperar, No, jo crec que això també són onades que venen i van. No sé, jo des de la sensació des del diari, ara t'ho dic molt així, molt a peu de carrer, des del diari és que la història interessa molt. Sí? Molt. La sensació és que tu fas... A la gent jove estic parlant, A la gent jove no l'he interessat mai d'entrada, la gent jove mira més endavant sempre, Hi ha estudiants d'història, hi ha gent amb molta vocació intel·lectual jove, però
en general la gent jove té més tendència a mirar endavant, però a partir d'un punt, o sigui, quan es crea, els lectors de diari normalment hi ha més afermats, i això també està canviant per desgràcia, però a partir dels 30 anys, no? Diguem, quan la gent comença a llegir més regularment premsa i està més a agafar un hàbit, no? La història interessa molt, qualsevol tema d'història, avui ho podem mesurar tot amb el consum digital, no? El públic digital de seguida ho veus tot, els temes d'història, almenys en el nostre diari, interessen molt. Per tant, la meva observació no encaixa amb la... Altra cosa és els grans referents, si aquests noms són coneguts, si no, és una altra cosa, diguem, saps què et vull dir? Però història, potser interessa més la memòria històrica, en aquesta mena de cosa més amorfa, però que és molt interessant també i que és una aproximació diferent, que és més des de l'experiència i des de la vida quotidiana. De fet, la història també és... abans la història era, abans vull dir fa molt temps, els reis i tal, després es va fer més història de les ideologies i tal, i això ha canviat, i després la història de les dones, la història de les mentalitats, tot això ha anat evolucionant molt, i per tant, vull dir, els noms tampoc ja no és allò que siguin... Però vaja, no sé, jo crec que aquest llibre és interessantíssim. Jo penso que primer de tot que fa angúnia de parlar dels joves, diguéssim, no? Perquè no saps ben bé qui és, no? I qui no. Ara, aquí el problema és que s'ha produït una ampliació de les possibilitats d'accedir a temes culturals que fa que sigui impossible que tothom tingui un nivell elevadíssim, i molta gent entra ara doncs, en la cultura a través d'un joc d'aquests de rol que és medieval o que és egipci o que no sé què, i s'interessa i aleshores busca perquè li interessa aquella cosa, no? Fa uns anys, fa unes dècades, aquest era analfabet, aquesta mateixa gent era analfabeta, i en canvi ara doncs poden llegir un diari digital o poden... Vull dir que aquest tema ha canviat molt. Una altra cosa és la cultura sistemàtica, aquesta cultura més sistematitzada, més acadèmica, més de grans referents, tot plegat, que aquí jo penso que segueix amb la mateixa proporció de gent que s'interessava, segueix ara interessant-s'hi, i bueno, si ens mirem amb l'Ateneu barcelonès, diguéssim, o un Ateneu, doncs abans en aquesta època tenia 350 socis, ara en té 4.000, diguéssim, no? I per tant, doncs, hi ha un interès per al món aquest cultural determinat. Molt bé, moltes gràcies als dos, gràcies a tots vosaltres per la paciència, i us recomanem de debò aquest llibre, que s'ho val de debò, disfrutareu amb la seva lectura. Gràcies a tots.